Però per què fa això? Veus, veus, veus? Lo del target és terrible, lo del target és terrible. Ui! No sé com ha anat, però s'ha obert la porta. Vaya cheto? Perquè li he donat un cop. El cop també activa la palanca. Que fort, quina potra! Apa! Woohoo! Mare de Déu, que cutre! Fantàstic. Ui, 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 ui! Ara em persegueix tothom i jo enverinat per haver trencat la merda aquesta. Pues molt bé, pues morim, vinga. Total, he descansat? No he descansat.